Xbox. Ja no es fan videojocs com els d'abans, eh? Tu ho veus? Quina resolució de gràfics, tio! No! Menja-me-la! He tornat a guanyar! Obres tu? Hola, vinc per l'habitació de lloguer. Em presento, em dic Bill. Bill Gates. Vaja, així que el gran magnat de la informàtica ha decidit viure amb nosaltres. Sí, però no m'agrada que m'anomenin així. Ara, abans que res, sóc un filàntrop. Collonut! Nosaltres estem molt necessitats. Sí, necessitem una nova consola, dos telèfons mòbils i un ordinador portàtil nou perquè el vell se'ns ha penjat. Caram, i quin sistema operatiu teniu? El Windows 7. Merda, nois, en aquest cas només es pot fer una cosa. Ah! Apagar i encendre? No, hem de desfragmentar aquest coi de disc dur. Totalment desfragmentat. A primer cop d'ull et pot semblar que et deixem l'habitació més petita, però t'asseguro que es tracta d'un efecte òptic. I per quan la llogueu? Mira, la llogàvem per 400 euros, però per ser tu, preu especial. 600 euros, què et sembla, Bill? 600 euros? Sí, sé que et semblarà massa pasta per aquesta habitació, però... No, en absolut. 600 euros al mes em sembla un bon preu. Me la quedo. Ah, sí? No, espera, hi ha hagut un error. Eren 6.000 euros al mes. 6.000 euros al mes? Me la quedo. Perdona, Bill. Ei, però què fots? 6 milions d'euros al mes? Escolta, tio, què li passa a aquest paio? Jo diria que s'ha penjat. I ara què fem? En cas que es pengi, has de recordar una de les màximes del Windows. Si alguna cosa es penja, has de sortir i tornar a entrar. Hola, nois. Vinc per l'habitació de lloguer. Sóc en Bill. 400 euros i no se'n parli més. Ei, tu no estàs carregat de pasta? Sí, molta. Per què? Perquè encara no ens has pagat els 400 de fiança, ni els 400 del mes passat, ni els 400 d'aquest mes. Ah, no? Escolta, no comencis a fer veure que et penges perquè ja no cola, tio. Ah, no? Podeu obrir la porta? He convidat dos col·legues a fer unes cerveses. Espero que no us faci res. Hola. Sembla que està escrivint una carta. Desitja ajuda? Però què dius? És el clip d'ajuda del meu processador de textos. I en Robert, on és? Ep, aquí no volem gossos, que aquest pis és molt net, d'acord? Pobret, si és el gos de les recerques del meu sistema operatiu. Animeu-vos, va, demaneu-li alguna cosa. Podries trobar la porta de sortida d'aquesta casa? Mireu-lo, que maco, sembla que li has agradat. Sisplau, digue-li que pari, m'està muntant. Quixo, fora! Hola, sembla que està escrivint una carta. Desitja ajuda? No, Quixo, aquesta no és la porta de sortida. Sempre heu de recordar una de les regles d'or d'aquesta casa. No entreu mai a l'habitació de... No, calla. Ells hi poden entrar, oi? Què hi amagueu aquí? És el garatge. Sí. De debò? Teniu un garatge i no me n'havíeu dit res. Sembla que està escrivint... Però què és bé, ja tornem a tenir l'habitació lliure per tornar-la a llogar. Ah, ha trucat un paio que hi està interessat. Es veu que fa màgia. Un tal Copperfield. Michael, Daniel, Daisy... Això, Daisy Copperfield. Continua.